I en relació al Partit Popular, amb totes les esmenes i en tota la intervenció, destacar les dues úniques coses que sabem veure que tenen sentit des d'una perspectiva de realitat popular. Només hi ha la certesa de que som una societat viva i dinàmica, és veritat. I una altra, el reconeixement als homes i dones que van venir aquí per treballar 14 hores al dia i aixecar aquest país. Ho sabem, som els seus fills i les seves netes. I no parli en el seu nom. Il·lustre senyor Joan Coscubiela, té 2 minuts.